Molt bon dia, president de les Corts, alcalde de València, diputades, diputades, consellers, conselleres, síndic del grup socialista. Avui tinc l'honor de presentar-vos a Elena Cebrián, la consellera d'Agricultura, Medi Ambient, Canvi Climàtic i Desenvolupament Rural. Crec que és just començar agraint a Elena l'oportunitat que em dona d'adreçar-vos unes paraules, així com a Nova Economia Fòrum, per generar aquest espai de reflexió sempre tan necessari i tan enriquidor. No és la primera vegada que quan parlem de la consellera ens referim a ella com un descobriment. I és que en el moment en què es va fer pública la composició de l'actual Consell del Botànic, ara fa 2 anys, érem molts els que no coneixíem a Elena. Varen conèixer abans el seu currículum que a ella mateixa i certament la primera impressió no podia ser una altra. Una dona amb una preparació excepcional per a dur endavant la gestió d'una conselleria tan important. Enginyera agrònoma per la Universitat Politècnica de València, és experta en gestió mediambiental per la Universitat Politècnica de Madrid, amb formació en polítiques públiques i relacions internacionals. Va superar les oposicions per entrar a formar part del cos d'enginyers agrònoms de l'Estat. Va entrar a treballar al Ministeri d'Agricultura, Pesca i Alimentació, on va ocupar diversos càrrecs de responsabilitat, com el de la Subdirecció General Adjunta d'Estratègies de Desenvolupament Rural, o el de directora adjunta de l'organisme autònom Parcs Naturals. Però el veritable descobriment no és el del currículum, un currículum impressionant, com he dit. El veritable descobriment ha sigut el de la persona que hi ha darrere d'eixa formació, d'eixa preparació i experiència. I darrere del gran currículum de la consellera trobem una bona persona, a Elena. Fa poc llegia una entrevista a un neurocientífic americà, Howard Gardner, especialista en el que es coneix com a intel·ligències múltiples. I Gardner sostenia que era impossible ser un excel·lent professional si s'és mala persona. Defensava que els professionals excel·lents han de ser no només excel·lents, sinó també estar compromesos i ser ètics. Compromís personal més enllà d'ambicions personals o egos i ètica per treballar pels interessos que van més enllà d'un mateix i passen per servir al conjunt de totes les persones. I no m'enganyaré si dic que Elena respon a aquest perfil d'excel·lència. Una persona compromesa, com demostra el fet de que deixara la seva gran trajectòria professional a Madrid per a formar part de la primera línia del canvi polític al nostre país. I una persona amb un més que evident comportament ètic. I això, de vegades, en un món tan viciat i tan competitiu com ho és el polític, s'entén com una feblesa o una extravagància, quan realment el que hauria de ser és la norma. Crec sincerament que és el moment de reivindicar la bondat en la política. Hem de reivindicar bones persones com a requisit per a ser excel·lents polítics i polítiques. Podríem dir que la combinació d'excel·lència professional i compromís personal i principis ètics és més que necessària en les àrees de gestió que porta la consellera Cebrián. Començant per l'agricultura, parlem d'un sector que va més enllà d'un sector que representa un percentatge del PIB. Parlem d'una autèntica senya d'identitat dels valencians i les valencianes. Quan parlem d'agricultura no ens referim només a un sector econòmic, sinó que ens ve al cap la nostra història com a poble. Per exemple, en el meu cas, parlant d'agricultura no puc deixar de pensar en el meu iaio, Antonio, i els seus tarongers, ciruelos, bresquilles, hortalisses, oliveres, ametllers, albercocs o fresons, plantava de tot este home. La consellera està treballant en el gran repte d'aconseguir, de convertir aquest referent identitari en un sector en futur, on no només puguem recordar amb nostàlgia, sinó que també siga una opció més per a milers de joves que donen continuïtat i espenta al sector agrícola. Al nostre país tenim nous referents d'excel·lència i qualitat en l'agricultura i ramaderia, que hem de saber reconèixer i potenciar. Conceptes com la sostenibilitat, com la sobirania alimentària, passen necessàriament per una gestió intel·ligent del sector, gestió amb la que està encapçalant la nostra consellera. A banda de la preparació, la seva coneguda estima pel nostre medi ambient i territori és una garantia per a la resta de les competències que exerceix. Pels que provenim del món del valencianisme, pensar en el nostre país és pensar en els seus paratges, el seu entorn natural. El nostre patrimoni ha sigut el nostre millor recurs i per això també ha sigut objecte d'espoli, corrupteles i una nefasta gestió. Però si n'hi ha un tema cabdal i transversal que ocupa aquesta conselleria i aquesta consellera, és el de la lluita contra el canvi climàtic per adaptar-nos al món que ve. Recentment llegia un article en el qual s'apuntava, segons dades de la NASA, que els millennials, és a dir, els que vam néixer a partir dels anys 80, no hem viscut mai un mes que tinguera una temperatura inferior a la mitjana d'aquest mes en la història. Dit d'una altra manera, en la nostra vida només hem conegut mesos més i més calorosos respecte a la mitjana. El canvi climàtic no és un escenari,
És una realitat que ja vivim i que ja patim. La meva generació pateix els efectes de la inacció del passat i per això tenim la responsabilitat d'actuar de forma immediata i decidida si volem que les pròximes generacions tinguem un futur millor. Parlem d'un repte que va més enllà d'una conselleria o d'un govern, un repte global que ha de començar per la presa de consciència de tots i cadascun de nosaltres. Per al nostre país és fonamental. Si volem continuar atraent turistes i inversions en la nostra qualitat de vida, si volem mantenir els paratges com l'Albufera, si volem continuar lluitant contra els incendis forestals o continuar disfrutant de la nostra gastronomia, hem de saber que tot això passa per una lluita decidida contra el canvi climàtic. Afortunadament, els valencians i les valencianes tenim a persones com Elena Cebrián i al capdavant de molts reptes, com els que he usat abans, d'exemples, entre molts altres. Així que, com imagina que teniu ganes d'escoltar la verdadera protagonista d'avui, sense més dilacions, dona la paraula a Elena Cebrián. Moltes gràcies.